Un home el doble de la seva vida natural. Virginia Woolf, novel·lista britànica. Hola. Aquest és un poema d'una destacada poeta argentina que es diu Alejandra Pizarnik. Y diu, soy mujer y un entrañable calor me abriga cuando el mundo me golpea. Es el calor de las otras mujeres, de aquellas que hicieron de la vida este rincón sensible, luchador, de piel suave y tierno corazón guerrero. Bona tarda. Haver d'aguantar. Defensa el teu dret a pensar, perquè fins i tot pensar de manera errònia és millor que no pensar. Hipàtia d'Alexandria, filòsofa, matemàtica i astrònoma del segle IV. Bona tarda. El món m'ha utilitzat amb tan poca consideració que m'ha fet sospitar de la humanitat en general. Mary Annis, paleontòloga segle XVIII. Siempre hubo mujeres valientes y decididas, que pensaron, imaginaron e inventaron, que empuñaron la pluma, el pincel, la gubia o el violonchelo para escribir, pintar, esculpir y hacer música. Pero casi todas fueron empujadas durante siglos al limbo del olvido. Ángeles Castro. Molt bé. A la Char agraeixo 3 dons, haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i al tèrbol absurd de ser 3 voltes rebel. Autora Maria Mercè Marçal. Et poses talons o te'n vas a casa. Així de clar li va posar una jove anglesa de 27 anys que va ser suspesa sense sou per negar-se a portar talons al seu lloc de treball. Treballava de recepcionista en una prestigiosa empresa financera britànica. La noia va demanar al seu cap Aquest és vostre? És vostre? Sant Feliu. que li permetés desenvolupar-se les seves funcions laborals amb sabates planes. Però aquest li va contestar que quina classe de noia no pots posar talons. Ets patètica. Una empresa anglesa de treball temporal va assenyalar que imposar unes pautes d'aparença a les dones és una pràctica comuna, exigint unes sabates amb talons de 5 o 10 centímetres d'altura, maquillatge i mitges però no opaques. El jove que va aconseguir recollir 152.420 firmes en 6 mesos va lograr que es debatés el 6 de març al Parlament britànic la legislació sobre les obligacions pels quals fa els codis de vestimenta a les empreses. Un eurodiputat d'extrema dreta polonès, Janusz Korwin-Mikke, va justificar que les dones cobrin menys que els homes el passat dimecres dia 2 de març al Parlament Europeu, perquè són, segons les seves paraules, més febles, més petites i menys intel·ligents. Celebrar, doncs, un dia com el 8 de març continua sent necessari. Davant expressions com aquestes, en ple segle XXI i en boca d'un parlamentari europeu, demostra que encara tenim molta feina per davant. No has de ser guapa, no deus la bellesa a ningú, ni al teu xicot, marit, company, ni als teus col·legues de treball, i especialment a qualsevol home del carrer. No li deus a la teva mare, no li deus als teus fills, ni la deus a la civilització en general. La bellesa no és una renda que hagis de pagar per ocupar un espai marcat com a dona. Sigui el que sigui que facin les dones, ho han de fer el doble de bé que els homes. Per a ser considerades la meitat de bones, afortunadament, això no és difícil. Cada vegada que una dona s'aixeca per si mateixa, possiblement, sense saber-ho, sense aclamar-ho, ho fa per a totes les dones. Maya Angelou.